El batlle d'Inca, Rafael Torres, ha dit avui que afronta amb tranquil·litat la seva imputació al cas Over. Torres haurà de respondre davant el jutge sobre un contracte que l'Ajuntament d'Inca va signar amb l'empresa Over Marketing l'any 2008 per valor de 17.500 euros. En declaracions a IB3 Televisió, Torres ha defensat la seva innocència. Ha negat qualsevol implicació en una suposada trama de corrupció i ha dit que donarà les explicacions necessàries davant el jutge i el fiscal. Nosaltres vam fer una feina a Inca, aquesta feina està documentada, creiem que està ben feta, no sé si hi ha hagut un error o no, ja depurarem, però, evidentment, això no té res a veure amb una trama, ni té res a veure amb una campanya electoral, ni amb el finançament il·legal. Nosaltres estem parlant de 2008 i el resto se parla de 2003-2007. Torres ha dit que a nivell personal són moments difícils, però s'ha mostrat disposat a continuar fent feina per la ciutat d'Inca. Situació difícil a nivell personal, perquè, evidentment, no és agradable i no estic acostumat, però vull continuar fent feina i vull continuar el dia a dia de la nostra ciutat. Rafael Torres ocupava el càrrec de primer tinent de batlle quan l'Ajuntament d'Inca signà el contracte amb l'empresa Over Marketing. Va accedir a la batllia d'Inca el 17 de juny de 2010 en substitució de Pere Roger, que va renunciar al càrrec després de 15 anys al capdavant del consistori.